I ara ens n'anem a la categoria sènior masculina amb el sisè lloc d'aquest català, Llorenç Álvarez Caballero, del Club Patinatge Artístic Ripollet. Un estudiant de fisioteràpia que és i viu a Terrassa. Thank you.
Bona actuació de Llorenç Álvarez, del patinatge Ripollet, subcampió de Catalunya, tercer d'Espanya, i a França, emocionat amb aquest sisè lloc mundial. Molt aplaudit Llorenç Álvarez, i una puntuació de 485/200. On the floor, Pere Marchand.